El dia 24 d'este mes fem l'assemblea en la qual se fan les votacions, s'ha obert període de presentació de candidatures. Si no es presenta ningú més, no hi ha cap candidatura més, doncs, en aquell moment seré nomenat candidat i ja serà institucional, per dir d'alguna manera, este nomenament. I bueno, ho encararem amb moltes ganes i la veritat és que estic molt il·lusionat i no em preocupa. A vegades la gent diu, ostres, vas dir que no et... Hi ha gent que m'ho diu, vas dir que et presentaries 2 vegades i tal. Bueno, no em preocupa perquè al final ho he fet perquè m'ho han demanat i perquè tampoc ningú més ha fet un pas endavant. Si algú hagués dit, escolta, jo tinc ganes, jo no hagués tingut cap problema. Se m'ha demanat per moltes vies. La ciutadania, jo també tinc la percepció de que en té ganes i si no és així, jo crec que el dia, no sé quin de maig, que són les eleccions, l'any 23, la ciutadania podrà demostrar si realment estava d'acord o no estava d'acord en que jo torni a ser candidat. Demà inaugurem el dipòsit de Poble Nou, tenir redactats projectes per a la legislatura que ve, com pugui ser el nou pavelló d'atletisme, que és una pista coberta d'un carril, també en un rocòdrom. Esperem poder tenir també el tancament de la piscina i la climatització de la piscina també redactat el projecte per a poder-ho tirar endavant la legislatura que ve. Continuem treballant en l'alberg de joventut, a l'antiga residència de gent gran, i la veritat és que tenim moltíssims projectes oberts. Pel que fa a urbanització, tenim la urbanització de la plaça del carrer Miralles, que vam comprar, la gent coneix el tic-tac-toc, el que era el tic-tac-toc, i les 2 cases adjacents les tombem i fem una plaça. El pàrquing de l'hospital esperem tenir-lo fet també, tot acabat. La veritat és que quan comences a comptar te'n dones compte de la quantitat de coses que tenim engegades i que crec que acabaran transformant o seguir transformant Amposta en aquella ciutat que d'alguna manera hem anat treballant durant aquests anys. Se farà sí o sí inaugurar o acabar, més que inaugurar, aquelles obres que arrosseguem, com dia de la legislatura passada, però que són obres que duren el que duren. El Casal de gent gran, per exemple, el dia 3 de juliol baixa el president de la Generalitat a inaugurar-lo i estem molt satisfets, és una obra que ha quedat extraordinària. L'Espai Dona, en els 4 dúplex d'emancipació per a gent jove, que també estem mirant a veure si al final els fem de lloguer o els fem de venda, ho estem treballant, i en l'Espai Dona a baix, on s'encabirà el SIAT, també, el servei del SIAT d'intervenció i atenció a les dones. I, evidentment, el barco esperem que estigui aquí, les cases del castell esperem que estiguin acabades, la biblioteca esperem que estigui acabada, la urbanització del carrer França davant del pavelló esportiu esperem que estigui acabat, la urbanització del carrer Itàlia també davant del Consol Ferrer i el pati del Consol Ferrer esperem que estigui acabat. Esperem que la urbanització que s'ha de fer al Grau en carrers de prioritat invertida estigui començada. Acabada és molt complicat perquè no ens donarà temps, però com a mínim que estigués començat, que és molt motivador per a també acabar d'ajuntar tot el que estem fent al castell. Ara vam inaugurar la Selòquia, ara han començat les obres de la biblioteca i ara licitarem les obres de les cases. Per tant, tot aquell espai jo crec que quedarà un espai molt compacte vinculat sobretot al turisme. I ara estem preparant també, hem presentat una part de la biblioteca als fons Next Generation d'edificis públics. Ara presentarem també l'Ajuntament, la remodelació de l'Ajuntament en un projecte de 3 milions d'euros també per a edificis públics i dubto que presentéssim molta cosa més, potser pel mercat presentarem alguna cosa, per això que t'estava explicant, perquè clar, estem treballant moltíssim i els serveis tècnics comencen a anar bastant agobiats.